transformacions que ens estan accelerant d'una forma importantíssima aquesta situació és tot el que comentava de la servitització i tot el que comentava, tot el que és, per exemple, avui els nostres tècnics no es poden desplaçar, ja teníem preparat i fase d'implantació, si ja estava funcionant amb alguns clients, sistemes, per exemple, de visió virtual, o sigui, amb ulleres de visió virtual i molts de problemes d'avaries, inclús alguna posta en marxa que hem tingut que fer de forma urgent, l'han fet els tècnics locals dirigits des d'aquí. I llavors, tot aquest procés, aquest estic segur que d'alguna forma és un dels grans àmbits de transformació del nostre sector. Jo crec que sí, que hi haurà canvis, coses que abans es discutien i es parlaven molt, com compatibilitzar la vida professional amb la vida familiar, i que ens semblava com coses molt complicades a fer, doncs el Covid ens ha portat a tots a teletreballar. Hem vist que es pot treballar perfectament bé teletreballant, amb la qual cosa una cosa que es parlava molt però no s'acabava de materialitzar, doncs el Covid potser l'ha accelerada i ha sigut com una prova d'autoconvèncer que això és possible i que podem compatibilitzar millor la nostra família amb la nostra feina. També hi ha objectius a nivell europeu en quant a reciclatge de materials plàstics, percentatges l'any 2030, etc. I tot el sector està volcat amb l'assoliment d'aquestes fites a intentar fer entendre a l'opinió pública que la solució més sostenible és seguir amb un determinat tipus de packaging i que no hi ha masses alternatives. Veig molt més canvis que no venen tant provocats pel Covid, sinó per l'arribada de les noves tecnologies. Tot el tema de connectivitat, digitalització, electrificació i, a més, que necessitarem uns professionals molt més qualificats per saber tractar amb aquestes noves tecnologies. Penso que aquí a Catalunya això és un punt fort perquè en general tenim una força laboral que és qualificada i de qualitat, i les feines que porten les noves tecnologies seran feines de més valor afegit, i això serà un punt bo.